avui tot fa pensar que el govern de la Generalitat finalment tirarà endavant la llei de pressupostos després d'aquesta comèdia a la que hem assistit, doncs, d'aquesta falsa negociació que hi ha hagut en relació als temes de la funció pública. Aquests pressupostos són infumables des de molts punts de vista. Potser en aquests moments el que surt més, el que es veu més, és el relacionat amb la funció pública, però jo no vull deixar de dir que aquests pressupostos van en la direcció incorrecta en relació a solventar els greus problemes que té l'economia catalana. No generen ocupació, retallaran serveis als ciutadans i, per tant, doncs, són uns pressupostos pensats i executats només per donar satisfacció als mercats, sinó per donar satisfacció als ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. El govern decididament aposta per una administració privada catalana. Passem de l'administració pública catalana, que s'ha anat construint al llarg d'aquestes últimes dècades, a una aposta per l'administració privada catalana. Això què vol dir? Això vol dir expulsió de treballadors públics amb uns sous absolutament competitius i absolutament assumibles pel govern, i aposta pel negoci, per fer negoci amb serveis públics de caràcter essencial. En aquest negoci, en aquí, s'escaparan diners que aniran a buscar el benefici que buscaran les empreses privades que ho assumessin. El govern avui mateix marcarà la línia d'acomiadaments de milers de treballadors per aquest any 2012 i precarització de les seves condicions de treball. Estem davant d'aquest full de ruta d'aquest govern que és incapaç de creure en una administració pública catalana pròpia. Nosaltres no estem en contra de que es racionalitzi l'administració pública. El que estem en contra és que es treguin llocs de treball dels serveis públics, perquè cada vegada que traiem un lloc de treball dels serveis públics estem aprimant el que són els serveis a la ciutadania, i això és el que no podem permetre. Això per una banda, i per l'altra, no és de rebut que es continuïn retallant les condicions de treball i les retribucions dels empleats públics, perquè nosaltres ja hem fet la nostra part de paga en aquesta crisi. Potser seria hora que es comencessin a mirar mesures alternatives, que d'alternatives n'hi ha moltes, començant per les 20 propostes que hem fet des dels sindicats de la Mesa General de la Funció Pública a aquesta administració. El govern de Catalunya ha de saber, doncs, que avui per nosaltres s'inicia una nova etapa. Una etapa en la que demanarem als grups parlamentaris, al Parlament de Catalunya, doncs, que tinguin una posició beligerant contra aquestes mesures, que ens ajudin a introduir esmenes per canviar la llei de pressupostos en relació a la funció pública i des d'una perspectiva general en relació a la resta de temes. Tenim un govern que podem començar a dir que ha passat de ser del govern dels millors al govern dels incompetents. No se sap què es vol fer a l'administració catalana, no són capaços de situar quina administració és la que volen i només estan recorrent a la retallada indiscriminada de personal i de serveis. Això no ha fet més que començar. Que la radicalització del conflicte es portarà als diferents col·lectius, la viurem als col·lectius que alguns d'ells ja s'han començat a manifestar. Per tant, continuarem amb mobilitzacions de caràcter general i alhora també amb mobilitzacions sectorials, alguns col·lectius d'acord amb les seves possibilitats.